Campingscat, la web dels càmpings de Catalunya, fa parada a Cambrils i és que aquesta és una destinació campista. Cambrils compta en 5 càmpings i més de 6.000 places. Al Patronat de Turisme ens informaran de tota la proposta d'activitats de Cambrils. I és que a l'estiu, des del matí fins a la nit, trobem una àmplia agenda per a tota la família. Trobarem el plànol també en format digital, interactiu, en un joc de preguntes sobre el municipi. Durant l'estiu, de bon dematí a les 9, Cambrils t'ofereix activitats com marxa nòrdica, pilates o ioga vora el mar. Per als amants del ciclisme, 5 itineraris digitalitzats. I pels petits de la casa, un taller d'escultures de sorra. O també el Patronat proposa una activitat on salvarem Cambrils de l'atac d'un vaixell pirata, amb Pirates per un dia. Podrem gaudir de rutes teatralitzades, com el misteri de la vila de Cambrils o el torrer del port de Cambrils. I tots els dies trobarem 4 fotocalls o la gimcam infantil virtual, un tresor robat, que planteja 14 enigmes a resoldre seguint les pistes pel barri mariner fins al barri antic. I si no ens volem perdre res, el trenet turístic ens portarà per tots els barris i també fins l'emblemàtic jardí Parc Samà. Els càmpings que trobem a Cambrils ofereixen una opció ideal per les famílies, amb espais aquàtics i tobogans o parcs infantils plens d'aventura, sempre en contacte amb la natura. Cambrils, en la seva oferta de platja àmplia i d'arena fina, activitats, natura, gastronomia i parcs, és una destinació ideal per les famílies i gaudir-la des dels seus càmpings una opció perfecta.